Hola amics i amigues, en el cicle Capítols del Record d'avui ens col·loquem a l'any 2011 per recordar l'entrevista que vam gravar amb el jove de Don Lleida, l'amic Tonet Ramírez, que en aquells moments era campió del món de natació en diferents modalitats. I després del consell d'una de les entitats col·laboradores, seguim a l'any 2017 per recordar la tertúlia gravada al pati de l'IAI, com normalitzar el món de la discapacitat a través de l'educació, la comunicació i l'esport. Què us sembla? Doncs la vam compartir amb Ramon Ruiz, Rosa Palau, Joan Balàs i Laia Remolà. Som-hi? Turn your lights down low and pull your window curtain. Oh, let your moon come shining into our life again. Yeah. Ooh, it's been a long, long time. I get this message for you, girl, but it seemed I was never on time. I wanna get through to you, girl, on time, on time. Wow. I want to give you some love. I want to give you some good, good loving. Oh, I, oh, I, oh, I. Què penses, Tonet? Què penses en el moment que et pengen aquesta medalla? Jo penso que... Què se't passa pel cap en aquell moment? A veure, que... Jo penso que... Estàs content? Estic molt content quan me van penjar la medalla i me vaig sentir molt orgullós i quasi ho vaig tocar el salt. Aquí ens has portat la medalla. Bueno, les tres medalles ens les has portat. Aviam, que no m'equivoca és... et presento, per la gent que a lo millor dubto que no et conegui. Si dic Antonio Ramírez no et coneixeran, però si dic el Tonet segur que et coneix tothom. El Tonet és nedador del club INEF Lleida, campió del món en natació en la modalitat de 50 metres crol. Tercer amb 4x50 amb estil relleu i quart del món amb 50 metres d'esquena. O sigui, aquí tenim la medalla d'or, la de bronze i el quart premi. La de participació. El de participació, el quart premi. Tu te'n recordes de quants trofeus portes guanyats? Més de 60. Més de 60 medalles. Déu-n'hi-do, les tens totes penjadetes a casa. Totes. Aquests últims els vas aconseguir al campionat del món que es va celebrar a Atenes, oi? Sí. Amb un total de participació de 7.500 atletes. Déu-n'hi-do, no? Què suposa per tu aquest guardó? Què suposa per tu representar Espanya? Bueno, aquest guardó em va sentir que em va... quan me van posar la medalla em va sentir molt content, molt orgullós, que no m'ho creia que... La portessis penjant. Que la portessis penjant i quasi ho vaig tocar el salt. No pots fer la modalitat de papallona i braça, oi que no? No, perquè tinc una lesió a l'esquena. Ah, i llavors no ho pots fer. Què és el que més t'agrada de la natació i els campionats? El que més m'agrada és anar a molts campionats que he anat i també he participat en tot el que he pogut. Això és el que més t'agrada. I el que menys? El que més m'agrada també és conèixer gent nova. I el que menys? El que menys, res.
res, tot t'agrada. Tot m'agrada. Ets una persona polifacètica. Vas estar també a la ONU, val? Ets la primera persona amb discapacitat intel·lectual que ha anat a parlar a la ONU, a la Convenció Internacional de les Nacions Unides. Vas anar a donar la vostra interpretació de la guia sobre els drets de les persones amb discapacitat intel·lectual. Com va anar tot plegat? Va anar de que nosaltres... Aquí tenim una foto de la convenció. Sí, nosaltres, aquí com us veieu aquesta foto, sí. Ho vam fer, o sigui, vam crear una guia de les persones amb... Vam crear una guia de les... De les persones amb discapacitat intel·lectual. De les persones amb sí. discapacitat intel·lectual sobre els drets de les persones amb discapacitats. O sigui, on es vulneren els vostres drets, Tonet? A les escoles, als instituts i a l'oci. Tonet, també... Ets actor de cine, perquè sí. has gravat una pel·lícula. Tu, després de les Nacions Unides, no vas desfer les maletes i te'n vas anar cap a la Corunya. I allà vas començar a rodar una pel·lícula. Com es titula? El síndrome de Cacareco. I de què es tracta? De que un noi se quede sense feina amb un síndrome, o sigui que un noi amb síndrome de Down que es quede sense feina. Aquesta és una foto del rodatge, no? I se ho vol presentar per ser alcalde. Aquí com un noi amb discapacitat intel·lectual, sí. Es vol presentar per alcalde. Es queda a l'atur i es vol presentar per alcalde. Sí. I què tal? Com va anar el rodatge? Com va anar l'experiència? Va anar... L'experiència va anar molt bé. Vaig conèixer molta gent. Ho vam fer amistat. I quant temps va durar el rodatge? Va durar... Uns mesos? Va durar sis mesos. Sis mesos. També ets músic sí. i formes part de quina banda? Formo una banda d'escola de músics de Lleida que també sap que toco la bateria. Déu-n'hi-do. Fas moltíssimes coses, però saps què passa, Tonet? Que no ens queda temps. Que tu hem de tornar a quedar un altre dia. Pues quin missatge podries donar tu a les persones que t'estan veient? Pues jo li donaria que... A veure... Jo li donaria que ens respectin tal com som nosaltres i que, o sigui, que ens respectin a nosaltres tant com són i que nosaltres que vulguem ser... No. Que vosaltres voleu que us tractin igual que a tothom. Sí. Molt bé. O sigui que nosaltres volem ser... Voleu el mateix tracte que tothom té. Igual que la gent normal i corrent. Que no té discapacitat. Pues moltes gràcies, Tonet, se'ns acaba el temps. T'he de fer vindre un altre dia, perquè avui no hem tingut temps de res, ja ho has vist. T'he de tornar a fer vindre un altre dia. Moltíssimes gràcies, et desitjo molts èxits amb totes les coses que tu et proposis. Des de Fibrolleida us volem recordar que el dolor és inevitable i el patiment és opcional. Com normalitzar el món de la discapacitat amb l'educació, la comunicació i l'esport és la tertúlia que endeguem des del pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs amb els tertulians Laia Remolà, psicòloga de l'Associació Alzheimer de Lleida. Hola. Hola. Joan Balàs, membre de la Junta i del Consell Escolar de l'Escola d'Educació Especial Aremi. Hola. Hola. Rosa Palau, col·laboradora de Down Lleida, exsecretària general d'UGT, però ara col·laboradora de Down Lleida i de moltes entitats. I del que toqui, bones. De Lleida. Molt bones, Rosa, gràcies per vindre. I Ramon Ruiz, soci col·laborador
d'Àspid, col·laborador d'Àspid i de tota la gent amb la que parles, amb les xerrades que feu de conscienciació. Tot el que se pugui ajudar, pues... És important. El que dèiem, com podem normalitzar el món de la discapacitat a través doncs, de l'educació, la comunicació i l'esport. Anem per parts, per exemple, amb l'educació, el que deies tu, doncs amb xerrades... Sí, xerrades a llars i a col·legis per als infants, una mica per ensenyar el que és, doncs, bueno, que la gent que té una, en el meu cas, una lesió medul·lar i tal, doncs que no som gent que estem enfermitos, simplement que bueno, doncs tenim aquesta lesió, però som com qualsevol, però ens moguem d'una altra manera. Com s'ho prenen, per exemple, la gent jove? Bueno, al principi estan una mica, se sorprenen de lo que puc fer jo estant en una cadira. Al principi se fan una mica els sorpresos, o sigui que no ho és com... que ho troben una mica més llunyada que al final de lo que és. Però bueno, quan els vaig explicant una mica el meu dia a dia i tot, ho trobem molt bé, molt bé. Dins de l'educació, vosaltres també, Laia, teniu nois de joves de quart d'ESO sí. que venen a fer pràctiques, no? Sí, ara crec que tercer i quart d'ESO hi ha com una assignatura de, no, que diuen tipus voluntariat, no, que van a diferents entitats, no, a fer un, bueno, a fer de voluntaris, no, durant un període lectiu. Nosaltres tenim de diferents, no, de diferents escoles i de diferents instituts, bueno, doncs que venen a fer, no, aquest tipus d'assignatura i fan, no, el programa de però voluntariat. Però quin tipus de voluntariat fan? Bueno, en el nostre cas el que fan és suport als educadors, als tallers d'estimulació. No? Fan tot el, doncs, ens ajuden, no, i col·laboren amb les tasques del dia a dia, d'estimulació cognitiva, no? I una miqueta, doncs, bueno, ens fan de col·laboradors per estar amb els avis. Joan, vosaltres també des del vostre centre, d'en quina manera consciencieu? Des de l'escola el que fem és doncs, agafar tot els la franja d'edat d'escolarització, que és des dels 3 anys fins als 20 anys, tots els nens que tenen necessitats educatives especials, l'AREMI, el Centre d'Educació Especial AREMI, és un centre de referència, d'atenció individualitzada i personalitzada per a aquest conjunt de nens que no poden seguir una escolaritat ordinària, entenent-la com ordinària. Per tant, aquest és un centre escolar de referència que hi ha actualment a Lleida i, bueno, i territori de Lleida. Rosa, una forma també de conscienciació i per normalitzar el món de la discapacitat és que tot tipus de persones es vegin a tot arreu. Clar. Una tasca que tu ara fas bueno, però moltíssim, que has donat, per exemple, has buscat feina per joves de Down Lleida, pues a tota mena d'empreses d'aquí Lleida. El trobat amb una persona a la feina que tingui una discapacitat ajuda a normalitzar el món de la discapacitat. Sí, jo crec que hem de partir de la base de parlar, ja no de normalitzar, penso jo, hem de parlar de persones de diferents capacitats. Unes són visibles i les altres no, perquè jo m'he trobat que jo no sé nedar i ningú ho sap. En canvi, hi ha aquests nois i noies de diferents capacitats que naden de meravella. Per tant, hi ha capacitats palpables, visibles, i n'hi ha que les portem amagades. Llavors, jo m'agrada molt parlar de persones de diferents capacitats. Com ara deia el Joan, és veritat que són petits i necessiten un mètode d'ensenyament diferent, perquè no poden seguir-lo, i és perfecte aquest mètode d'ensenyament, perquè si no, no aprendrien. Perdrien el tren, com diríem, no? Vulgarment. Llavors, jo trobo molt bé això. Però hi ha certa edat, que dius, entrem al món laboral, jo penso que el que hem d'hauria és la sensibilitat de les empreses, que és el que m'he dedicat aquests últims temps, explicar que són persones amb un període diferent d'adaptació que unes altres, però que poden fer certes feines com les altres. I he de dir de que les empreses no hi pensen en aquestes persones de diferents capacitats, perquè es pensen que els centres especials de treball, que ja estan bé, però també hi ha certes persones que poden anar a l'empresa ordinària. I llavors, quan ho han conegut, aquest nou sistema d'adaptació comencen a obrir portes i penso que llavors estarem parlant ja de normalització. Quan estarem acostumats, que ja comencem estant a veure una dependenta plegant llarcers, plegant roba en una botiga, com una altra, tingo o no diferent de capacitat. I com que veig que estem d'alguna manera despertant consciències, i aquí a Lleida les consciències es desperten molt fàcilment, he de dir, doncs a mi això em dona una gran satisfacció. Parlem de
de l'educació en aquests moments, no? Vosaltres, com veieu, aquí a Lleida s'està treballant, en general s'està treballant bastant amb consciència als col·legis i fer xerrades, però com veieu que podríem millorar aquesta part? Jo he estat, per exemple, amb vosaltres, a jornades intergeneracionals, amb nens petitons, amb senyors grans, amb Alzheimer. Sí, saps? Nosaltres des de no, l'associació ens agrada molt, no, el tema de fer els projectes intergeneracionals, i un dels que tenim són, no, les titelles. No? Llavors, tots els nostres usuaris, durant un any, o no, al principi d'any es decideix quin conte, no, volen fer. Llavors, als tallers d'art teràpia, ells mateixos realitzen les titelles, llavors ens fiquem en contacte amb les escoles, bressol, amb nens d'un o dos anyets, i les escoles bressol venen a l'associació nostra i els avis ens expliquen el conte amb les titelles. Doncs aquí estem fent, no, un foment, una, de que els nostres avis es sentin realment reconfortats i útils, sí, no, perquè amb el nivell de discapacitat, el terme, no, d'utilitat, és molt important que et sentis realment útil. Tots som útils per alguna cosa. Claro. Llavors... I a més, aquests avis, perdona, els dona un estímul. Vull dir, els agrada molt els crios petits, a les persones. Sí. Jo tinc la meva soca, pobreta que té, que està malaltia, i quan li porto la seva besneta, que és la meva neta, se li il·lumina la cara. Sí. Només de poder-la toquejar una mica. Jo penso que això que estem fent, sí, és molt important. Què penseu que més es podria fer a nivell educacional? Nosaltres a l'ANEMI el que intentem fer és normalitzar al màxim el que és l'escola. És una escola que és d'educació especial, és una escola de referència per aquesta tipologia de nens amb problemes de discapacitat, però es fan activitats a l'escola, òbviament, però són activitats fora de l'escola. I per tant és molt important que comparteixin activitats a l'auditori, que comparteixin activitats a altres espais amb completa normalitat com fa qualsevol escola ordinària. És una escola que comparteix el mateix horari, és una escola que depèn del Departament d'Educació, és una escola, doncs, igual que qualsevol altra escola, l'únic que la tipologia de nens que atén és una tipologia diferent. Llavors, nosaltres la difusió que fem és intentar normalitzar al màxim, doncs, per exemple, a través d'activitats. Fem activitats, doncs, al carrer, fem activitats de molts tipus, conjuntament amb el centre ocupacional, i això és el que ens fa ser, intentar ser iguals i normalitzar una situació. Aquesta és una mica és la nostra, el que intentem fer, sempre treballar des de la normalitat. I a part de, per exemple, les xerrades, el Ramon també fa tallers, no? Tallers per sensibilitzar, sí, sobre... Sí, fem xerrades també a llars i a diferents tipus de gent per a, pues això, normalitzar el que hi ha una persona que diuen diferent, però bueno, que al final som com tots, no? I pues, que vegin que la normalitat que hi ha amb la vida que tenim cadascú. I que no se'ns faci tan estrany poder veure una persona en cadira de rodes anant suelta per qualsevol puesto. Que a vegades ho trobem, o quan pugem al cotxe o el que sigui, que la gent se quede sempre mirant, no? Pues, que és entendible, perquè és algo diferent i lo diferent sempre atreu. Però és una mica, pues, de normalitzar tot això a la gent, al jove, a la gent que no és tan jove i a tothom. Mira, això que dius és veritat, però segurament que avui els infants, si els pugem en veure una persona amb cadira de rodes, amb una activitat normal dins amb una discapacitat que pot, sí, fer, ja no se'ls miren diferent. Això ho vaig de les meves netes. Sí, sí. Sí, a veure, sí, com que a vegades han vingut de vacances, potser no toqui dir-ho, però bueno, hi ha hagut d'anar a algun acte amb persones de diferents capacitats, ja no se'ls miren rarament, ho troben normal. I això ho hi ha de normalitzar dins de la pròpia societat, el dia a dia de les famílies. Però en el cas de l'Alzheimer, per exemple, de les demències, clar, no? És una, diguéssim, no? un tipus de discapacitat que apareix, no? al cap de, clar, dels anys, quan els nens ja han fet el període aquest d'ensenyament. No? Que els nets, per exemple, solen ser grans, sí, quan no, a l'àvia apareix un Alzheimer. Claro. Llavors, clar, tot aquest procés d'educació, no? de poder ensenyar als nens que, bueno, pues que és una malaltia, que pot ser que aparegui, que els sàpiga identificar, però que no passa res. Que simplement, no, pues, bueno, que l'avi o l'àvia, pues, pot ser que la memòria no li funcioni com ens pot funcionar a nosaltres, però que l'hem d'ajudar a que pugui recordar igual. Que bonic. Llavors, clar, moltes vegades el que passa és que se'ls amaga als nens petits, sobretot, que l'avi o l'àvia tenen la malaltia. Això és un error. I els nens no entenen perquè no recorda del seu nom. Claro. O no entenen perquè no recorda de que li feia el menjar
preferit, no entenen. Doncs jo crec que hem d'anar cap aquí, no? De dir, bueno, per què protegir-nos, no? Quan no es redona. L'important és no amagar res. Vull dir, feu visible perquè formi part de la societat. Clar. Vull dir, no hem d'amagar res. Fa temps, quan hi havia nens amb dificultats, s'utilitzava unes altres paraules, un subnormal o altres paraules que eren més pejoratives. Això amb la societat ha anat canviant. Avui en dia el tractament és molt diferent. Els nostres nens els diem nens amb necessitats d'atenció educativa especial. Són nens que tenen unes atencions diferents, especials. Són nens especials. Normalitzar el món de la discapacitat. Exacte. També des d'una de les parts han parlat de l'educació, de la comunicació. Com hem de parlar? Quin llenguatge hem d'utilitzar? Per una banda, el llenguatge, jo quan era petita, pues, els nens amb síndrome de Down, pues, els hi tenen subnormals. Exacte. I així de clar t'ho dic. Exacte, sí. Evidentment, ara tot... Vamos, mongòlics i... Van anar canviant. Què passa? Que avui hi ha cada col·lectiu tria també una mica, perquè hi ha persones que jo m'he trobat que me diuen amb discapacitat, persona amb discapacitat, no. Persona amb mobilitat reduïda, però després també m'he trobat amb una altra persona que m'ha dit no, persona amb mobilitat reduïda, no, jo vull persona amb discapacitat. Dic, bueno, però hi pot haver conflictes amb aquests termes actuals, però sí que el llenguatge, la comunicació s'ha de canviar. Jo crec que anem cap aquí, no? Sí, jo també crec que anem cap aquí. Perquè ara hi ha capacitats diferents. Ja en diuen amb diversitat funcional, també en diuen. Jo això que deies d'abans del subnormal, jo tinc un germà que és deficient, és més gran que jo. I clar, llavors els pobles petits, primera que no havia aquests centres, que per sort han sortit. Però clar, el meu germà volien que aprengués una mica, que anés a l'escola com tots. No el podien tindre pas a casa com un animalet. I la van fer anar a l'escola pública. Però clar, el meu germà no estava quiet. No estava quiet, era un nen inquiet, un nen que tenia un retras. I un dia recordo que el mestre, perquè estigués quiet, el va lligar a la cadira. Els amics li van dir al meu pare, el Josep, el mestre lliga la cadira. I el meu pare va anar allà per a veure si era veritat i el va trobar lligat a la cadira. No se li va ocorrer res més que donar un cop de puny al mestre. Perquè veus el teu fill lligat, vull dir, llavors ha canviat moltíssim. Era un nen subnormal, era un nen que era un animalet, que només se tancaven a casa, el que deia la Laia, que s'amagaven. Per sort, això ha evolucionat moltíssim. I això ha fet potser que, després d'haver viscut amb famílies, aquests problemes una mica tan discriminatoris, també te sensibilitzes en aquest sector, encara que no sigui del mateix, del teu familiar. Jo, a les persones que estan bé, que es poden defensar per ells mateixos, ja m'agrada ajudar-les. O prefereixo més ajudar-les que el que ho necessiten de veritat. I penso que la cosa ha canviat moltíssim. Subnormal és una paraula ja despreciativa que no es pot ni dir. No, per i sort, per exemple, hem canviat, per això que tu deies, ha canviat l'educació, però ha canviat arrel de que hi hagi aquests dos centres que s'han preocupat de canviar-la, eh? Sí. Això és la base, eh? No, gràcies tenim a totes les associacions i totes les entitats per la labor que fan. Ells són els que, en certa manera, van donant una mica les pautes a la societat, de com hem d'anar actuant. A mi, si em van avisant i em van dient, ei, no parlis així, diguis aquest altre nom, doncs jo cap problema. Clar, i les associacions fan una labor molt bona, fan una tasca boníssima, no només amb aquest aspecte, però amb el de divulgació... Sí, és el que ajuden una mica pues, a plans estatals i tal de lo que s'ha de fer. Perquè aquesta gent potser no té la gent tan a prop com les associacions que viuen el dia a dia i viuen amb la gent per a poder inculcar als demés de lo que s'ha de fer a... I parlant de comunicació, clar, la comunicació, per exemple, que feu vosaltres? Vosaltres de treure, de sortir al carrer, ell de fer les xerrades. Clar, que et faci una xerrada una persona que té una lesió medular perquè ha caigut d'un andamio, perquè ha tingut un accident o pel que sigui, clar, és molt diferent que et faci una xerrada un professor que t'ho explique. És que ell parla de la pràctica. Això, ja. la comunicació directa aquesta és molt important. Hi ha gent que em diu, hòstia, no te fica nerviós parlar... A part de jo m'he fet esport i no m'ha costat mai parlar amb gent, parlar de la teua vivència és tot molt més fàcil. No, jo no tinc per què estudiar més res, o sigui, és la meva vivència i la meva vivència és fàcil d'explicar a qui ho necessiti saber i a qui pugui ajudar amb això, doncs... Pues,
Tot i amb perfecte. Això, el vocabulari encara n'hi ha que no l'han canviat. Perquè jo, com que a les empreses que he anat a tocar el timbre, que dic que vaig a despertar consciències, no he tingut mai cap negativa, he tingut una gran sort. Però n'hi ha una, que no diré el nom, que quan hi vaig anar li vaig explicar el procés, a més era una persona ideal per adaptar en aquell lloc de treball, me va dir, què vols que faci jo aquí, pobret? A mi com em va dir, què vols que faci jo aquí, pobret? Dic, tanquem, ja no cal que continuï parlant. Aquest vocabulari, pobret, pobreta. No, són persones. Jo amb ell, al Joan no li diré pobret. I a la millor amb ell li diria, i no es pot dir jo pobret, perquè de pobrets no hi ha ningú. Pobret és el que no pot menjar i no té casa. No em té caure amb la pena, perquè però, no té fer ningú llàstima. Què vols que faci jo aquí, pobret? Dic, doncs tanquem conversa, ja no ens entendrem. Està clar que l'educació... L'educació, igual els petits que van creixent i van veient tot això, igual ho tenen més fàcil que la gent, que igual que són més adults, que això no ho hem viscut i no ho hem tingut. I tampoc hem de, jo crec que tampoc hem de, jo què sé, això que ha passat, pues aquesta persona jo crec que tampoc igual ho feia amb un mal de fer mal, però no ho sé. És la sort que tenim ara de que el jovent vagi creixent tenint tot això que podem canviar. I abans parlant, per exemple, amb el Xavi Estrada, l'àrbit internacional de futbol que nostre lleidatà, sí. Doncs ell aposta també per la integració, per exemple, per l'esport, a integrar persones amb discapacitat i persones amb cap tipus de discapacitat, no? I fer aquesta normalització de l'esport amb el futbol integrat, per exemple. Mira, amb això vaig tindre, bueno, és que a mi el futbol m'ha encantat sempre i jo he sigut, abans de tindre la lesió m'agradava molt jugar a futbol, vaig estar diversos anys entrenant a l'AEM i bueno, i m'agradava. I va haver una època, al final m'he tirat enrere, però vaig pensar d'estudiar per a ser entrenador de futbol. I ho vaig pensar, dic, hosti, i per què no? Total, jo per ser entrenador de futbol no necessito córrer detrás del jugador per ensenyar-li les pautes que ha de fer per a jugar, i per què no podria fer-lo? El que passa és que al final me vaig tirar enrere, però jo crec que ho hagués pogut fer jo personalment sense cap problema. Pues l'esport inclusiu, el Xavi el que promou és el futbol inclusiu, no? És una manera també de, a veure, barregem a totes les persones si el que pretenem és que hi hagi una normalitat, no? Jo, per exemple, no, el mateix, no, el que deia abans, a mi m'agrada molt de separar el tema persona i el tema dificultat. És a dir, és una persona amb dificultats, no? No, per exemple, no, discapacitat. És una persona amb discapacitat, no una discapacitada. Exacte. A mi m'agrada, no sé, ponir personal, no? És una persona amb demència, no una persona dement. Exacte. No, m'agrada separar com el tema persona del tema de, bueno, no té per què, no? Però bueno, és una qüestió... No, no, però una bona recomanació, perquè sí que és veritat que es cau amb això. Tenim l'acostum, però per automatitzar, no? Automatisme que tenim, realment és persona, com a tothom, però amb unes capacitats, amb unes dificultats, o, no?, diferents, amb un altre. I llavors a mi m'agrada, no?, intentar separar-ho. Llavors, quan intenten fer les xerrades, si fem xerrades a l'escola, o si no, amb els alumnes que tenim de pràctiques, com que el remarco molt, no?, de dir, comenceu, no?, a aprendre el tema de separar una cosa de l'altra. Molt important, sí. No sé. Una última reflexió o un consell que li podeu donar a qualsevol persona que ens estigui escoltant per normalitzar la discapacitat. Us deixo mig minut per cada un. Comença, Laia. Jo, pel tema de demències o Alzheimer, sobretot, no amagar-ho. No és una persona que estigui fent res dolent, ni simplement que té, no, unes dificultats que a poc a poc seran es van menguant. Potser no només amb el tema de demència, sinó amb tots, de dir, no amagar les coses. No, amb els nens, parlar-ho, explicar-li i ensenyar-los com ha de fer perquè normalitzar-ho al màxim i que no sigui una cosa estranya amb el seu dia a dia. Jo també estic d'acord amb ella, és normalitzar-ho. No s'ha d'amagar ni es pot amagar, ni és bo amagar-ho. S'ha fet molt temps, durant molt temps s'han amagat persones a casa, jo, bueno, fa 40 anys a vegades els nens no anaven a l'escola i estaven a casa. Doncs ara tenen l'oportunitat de poder anar a una escola, que satisfà les seves necessitats. I això no s'ha d'amagar, s'ha de fer públic i no tots som iguals. I al públic què li dius tu? Que ho ha de conèixer, ho ha de conèixer i que existeix i que ho ha d'acceptar.
Vull dir, tots som diferents. Hi ha persones que necessiten unes atencions diferents, però des de tots els punts de vista. Des de tots els punts de vista. I per tant, formem tots part de la societat. I en el moment que tinguem clar que dins de la societat hi ha molts grups diferents de persones i ens coneixem i ens respectem, funcionarem tots molt millor. Jo diria a la ciutadania que res més normal que els tractin com ells mateixos, que són normals, com un mateix. Jo l'he de tractar tots com jo mateixa. Però jo obriria molt al món laboral, això ara, i els diria que els donessin l'oportunitat de demostrar el que poden fer amb la persona de treball amb suport que moltes associacions ja tenen, que això no els costa cap cèntim a l'empresa, que no els costa cap pèrdua de temps perquè el que el forma és l'altra persona que ve de treball amb suport, que ho coneguin. Perquè jo res m'ha omplert tant que buscar feina per a aquestes persones. Ramon? Bueno, com diuen els companys, al final és això. O sigui, una mica és d'igual a igual, no? Que som iguals, o sigui, que ens mirin com mirarien a un altre i ja està. I que si necessitéssim ajuda o el que sigui, ja tenim per poder dir-ho. Ja direm, ei, què ens pots ajudar, què em pot ajudar? Si no, no té que haver cap diferenciació entre una altra persona. Aquest seria el que diria la societat, una mica d'igualtat amb els altres. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta tertúlia. Us espero per una propera vegada perquè sempre ens falta temps. Aquest tipus de tertúlia, en part, és el que ajuda també a que la gent se'n doni compte de la realitat. Exacte. Moltes gràcies. Sí, jo ja he estat veient que per lo que dèieu tothom coincideix amb el lema del nostre programa. I és que, recordeu tots, és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.